fa molts anys va viure un rei del cel. Ell volia saber... Els alumnes han sigut capaços d'escriure, alumnes que potser només havien fet 50-60 hores de català en tota la seva vida, que és molt poquet, i han sigut capaços de teixir històries, de votar-les, de, a més, gravar-les i, a més, també fer una il·lustració. O sigui que, en realitat, ha sigut una activitat com molt integral. Que ve el llop, te'n recordes? Que ve el llop. Que ve el llop, sí, el vas explicar. L'objectiu dels nostres cursos és fomentar l'ús del català en entorns reals. A l'aula això no és sempre possible, però en aquest cas, gràcies a l'oportunitat de poder participar en el concurs de contes podcast, ho hem pogut fer. Els alumnes han pogut participar en un concurs real i això permet que els alumnes després se sentin molt més reconfortats amb la seva feina, ja que el producte final el podran veure a través de les pàgines web corresponents i si guanyen el concurs, en el format llibre o de CD. Sobre què ha de tenir un conte, d'acord? Com comencen els contes en català? Us en recordeu? Vec aquí una vegada. Per mi ha sigut una feina excepcional i si es queda aquí i no hi ha res més enllà, doncs igualment ha valgut moltíssim la pena. Ara entenc que de cara als seus familiars, de cara als seus amics, poden mostrar més visualment que estan aprenent català, que a més poden crear en català, i que s'han entès molt bé amb els seus companys de curs. Jo crec que estan il·lusionats també. Realitzar aquest conte amb els meus companys ha sigut molt, molt agradable perquè tots hem participat en aquest conte i és una cosa diferent a les classes típiques. És una experiència molt enriquidora que ha permès i de relacionar-se molt més entre els alumnes, a part de l'objectiu d'aprendre català, amb un afegit que és donar a conèixer el seu país. Com que tots som alumnat adult i tenim la infantesa ja una miqueta lluny, aquesta activitat ens ha servit una mica també per refrescar els contes que ens explicaven les nostres mares, les nostres àvies, i ha sigut en aquest sentit un exercici de memòria cultural molt interessant.